Del tros al plat a les comarques ja és una realitat. La Diputació de València aposta per esta iniciativa que arriba amb un objectiu molt clar: reivindicar el territori valencià com a destinació turística a través de la nostra gastronomia. Jo crec que és important per al client que té accessibilitat, no? que se li fa accessible aquest tipus de restaurant, i per al restaurador donar-se a conèixer a altre públic que en altre moment no tindria l'oportunitat d'arribar. Al mateix temps de la promoció del territori que fem, no? Que fem que la gent se menege, que puja cap a dalt, no? del nostre territori i baixa a la Vall d'Albaida o a Gandia, no? I per tal de provar les nostres platges. Durant 10 dies, un total de 30 restaurants valencians tenen l'oportunitat de participar en esta primera edició de Del Tros al Plat a les comarques. I encara que són molts els menús a degustar, tots ells tenen un element comú: l'ús de productes autòctons procedents de la terra i el mar de València. Fiquem el producte en valor, el producte del nostre entorn, el peix, i en el nostre cas el peix i la verdura, perquè és el que realment jo puc anar a veure, aquesta traçabilitat, aquest quilòmetre zero que per mi és anar a veure el producte i veure com el productor treballa, i conforme el productor baralla aquest producte per jo agafar-lo i poder treballar-lo i desenvolupar-lo per ficar-ho en el plat. L'elecció de les dates de Del Tros al Plat a les comarques no és casualitat. Des de la Corporació Provincial s'ha estudiat minuciosament no coincidir amb les temporades com el Nadal. Així es permet que el consumidor puga gaudir de la gastronomia valenciana amb preus que oscil·len entre els 20 euros i els 45 euros en funció de si és menjar o sopar. Hem intentat tocar en un temps en el que tots estiguem més lliures. El mes de novembre és un mes que hi ha un baixó, venim de la gran campanya dels ponts i de l'estiu, i anem cap a la campanya de les Nadals. Ara tenim un buit que permet una certa recreació dels cuiners, dels fogons. I la intenció no és fer una oferta low cost, és més bé al revés, és fer que les cuines tinguin el temps necessari per a poder fer propostes interessants per als visitants i que els visitants puguen accedir a elles. Gràcies a aquesta aposta de la Diputació, durant la segona quinzena de novembre els consumidors valencians tenen l'oportunitat de degustar el millor de la nostra terra alhora que es gaudeix d'un dia de turisme pels municipis de València.